és una comunitat de gent que practica alguna activitat física, ja sigui córrer, anar amb bicicleta o simplement caminar, on els quilòmetres s'hi enregistren amb una aplicació o amb un dispositiu i empreses que col·laboren finançant les causes faran una donació econòmica. L'ambient que hi ha hagut avui és espectacular i poder fer alguna cosa per la diabetis aquest any i per la marató de TV3 doncs és molt maco. Que arriben una mica amb sobrecàrrega, eliminar aquesta sobrecàrrega i fer que estiguin millor de salut. L'ambient m'agrada molt perquè és solidari i llavors es nota en l'ambient. Molt bon ambient, molta gent, caràcter solidari, d'això de col·laborar amb la Marató de TV3, molt bé. La veritat és la primera vegada que he fet de voluntària, ha sigut increíble. También ha sido mi primera vez que participo y la verdad que es muy emocionante ver cómo mucha gente se puede juntar con la misma causa para ayudar y para colaborar. S'agraïa a tothom, a tots els col·laboradors, voluntaris, els que s'han apuntat i no han vingut perquè jo crec que fan una festa molt gran i molt maca de l'Autònoma i per la Marató de TV3. Us animo a participar l'any que ve a la cursa de l'Autònoma. La cursa de la UAB!